Després de dues temporades sense fer-se, diumenge Casserres va acollir la primera triangular comarcal de la temporada. En total van participar a la proposta 109 atletes que van recórrer uns 16 quilòmetres en pujades i baixades que transcorrien en un terreny rural pròxim al nucli urbà. Els guanyadors de la triangular van ser Dani Tristany en la categoria masculina amb un temps d'una hora i 8 minuts i Rosa Valls en femenina amb una hora i 26 minuts. Cal destacar que els primers classificats eren tots membres de l'entitat organitzadora de la cursa, els Mountain Runners del Berguedà, excepte Amàlia Molina, que és de la penya blaugrana de Santpedor i que va quedar en segona posició de la categoria veteranes. Sí, bueno, segon el Rafa, ja sabem com és el Rafa, no? És un dels tios més valents que hi ha per aquí a la comarca. Bueno, llavors, sabia que en qualsevol moment podia sortir. Et podia fotre un hachazo. Sí, i bueno, pues, tota la cursa pues, controlant-lo. I bueno, sí que ens les hem anat fotent. També el sé, pues, així del mateix equip i el sé amics, també ja no hi ha tant pic com hi pot haver amb un altre, però bueno, no controlant-ho perquè tots els dos volíem guanyar. Però bueno, em quedo que al final la cosa ha anat bé i bueno, una victòria més. He guanyat perquè m'he trobat bé, però no és el meu, no? Però jo el que em va millor és una pujada ben dura i una baixada molt tècnica. Llavors, bueno, tot el que sigui trencacames i això, millor, com més millor. I dir, a veure si també podem guanyar a Sant Jordi. El recorregut inicialment en els seus dos primers quilòmetres era planer. Després s'iniciaven trams de pujades no gaire llargues que provocaven canvis de ritme constants. Al final es van lliurar premis pels millors classificats. Televisió del Berguedà emet aquesta setmana un ampli reportatge de la cursa.